Com esteu? Aquest cap de setmana revifarà la calor intensa, la calor canicular, la calor de ple estiu, temperatures més altes, com esteu veient en aquest mapa de diferència de temperatura entre aquest divendres i dissabte. Encara pujarà una mica més que no pas aquest divendres el termòmetre a l'inici del cap de setmana. Sobretot, com esteu veient, en sectors de l'Empordà, l'entrada de vent d'entre Garbí i vent de sud farà que el termòmetre es pugui disparar també clarament en aquest sector respecte a les temperatures dels últims dies. Si ens mirem al mateix mapa, però per diumenge, diferència de temperatures prevista entre divendres i diumenge, en aquest cas seguim veient vermell, tornarà a fer molta calor i en aquest cas les temperatures més altes s'han de produir sobretot en comarques prelitorals i Terres de l'Ebre, que és on sembla que s'enfilarà una mica més el termòmetre de cara a diumenge. Si avancem en aquesta animació de mapes, el que veureu és que de cara a l'inici de la setmana que ve va desapareixent aquest vermell, tornem a temperatures més similars a les dels últims dies, fins i tot de cara a dimecres sembla que comença a baixar una mica més marcadament el termòmetre i a mitjans de setmana podríem tenir un ambient ja més similar al d'aquest mitjans d'aquesta setmana, de dimecres, dijous d'aquesta setmana. No farà una fresca considerable la setmana vinent, però sí que podrem tenir ja temperatures més normals per l'època, més d'acord amb ser el tram final del mes d'agost. Ens mirem les màximes també previstes de cara als dies vinents per comprovar com aquests termòmetres s'han d'enfilar per sobre dels 35 graus aquest dissabte i aquest diumenge en sectors de ponent. Algunes màximes poden acostar-se fins i tot als 40, a 37, 38 graus en alguns sectors de ponent. Vall de l'Ebre també, probablement a l'Empordà hi hagi algunes temperatures d'aquest nivell de cara a aquest dissabte. I més enllà de les temperatures, també hem de parlar, òbviament, de l'estat del cel. Mirem uns mapes de nuvolositat que ara aquests dies vinents. Veureu com el cel ha de ser bàsicament serè en les pròximes jornades, algunes nuvolades a tarda, poca cosa, en tot cas entre diumenge a última hora dilluns podria arribar algunes bandes de núvols prims, però serien coses més aviat poc importants. I pel que fa a precipitacions, poca cosa també. Algun ruixat pot escapar-se altre cop en sectors al voltant del Ripollès de cara a aquest dissabte, sobretot, però serien fenòmens molt aïllats, molt puntuals, res a veure amb les tempestes d'aquest dijous que van deixar quantitats de pluja importants i fins i tot alguna pedregada. Això no es repetirà aquest cap de setmana, com a molt hi haurà algun ruixat aïllat al Pirineu Oriental. La setmana vinent, però, sí que podríem tenir més moviment en aquest sentit. Sempre ens agrada, com sabeu, els divendres mirar una mica com pot ser la setmana vinent. Ens mirem en aquest cas mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia i fixeu-vos com dilluns, dimarts ja comença a augmentar les possibilitats d'alguns ruixats en sectors del Pirineu i de cara a dimecres fins i tot és possible que aquestes tempestes guanyin extensió, aquestes tempestes de tarda, aquests ruixats irregulars i que també puguin acabar afectant sectors de la Catalunya central, àmbits com comarques de la meitat oest, sectors de ponent, de les Terres de l'Ebre. Per tant, sembla que tindrem més moviment com a mínim a mitjans de la setmana vinent, al voltant de dimecres, dimarts a última hora, potser també encara dijous, amb alguns ruixats irregulars que puguin afectar més comarques, ja no només sectors del Pirineu, i sembla que la setmana vinent els ruixats de tarda del Pirineu seran més freqüents al llarg de les diverses jornades de la setmana. I per últim parlem també de vent. Aquest cap de setmana començarà amb vent de Garbí, un vent que aquest dissabte a la tarda es deixarà sentir a cops de 30-40 km per hora en molts sectors del sud de la Costa Brava, també a la Vall de l'Ebre, no un vent fort, però sí un vent destacable en aquests sectors. I en canvi de cara a diumenge més aviat anirà perdent força i en tot cas a l'inici de la setmana que ve sembla que tornarà a girar la tramuntana i es deixarà sentir especialment al nord de la Costa Brava. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.